Hola, avui us ensenyaré com guardar les llavors. Ja us explicaré més endavant com treure-les dels diferents fruits, però us explicaré una cosa bastant important per quan vulguem fer conservació, és a dir, guardar varietats antigues. El més important és allargar la vida d'aquestes llavors. Aquestes llavors, per exemple, la carbassa, doncs tenen una vida X. Això li direm viabilitat. La viabilitat és els anys que duren. Com es calcula? Doncs és el 10% de llavoretes que germinen. És a dir, si en tinc 4 i germinen les 4, vol dir que la seva viabilitat és del 100%. Si en germinen 3, del 75, si en germinen 2, del 50. De què depèn d'aquesta viabilitat? Doncs de factors tan importants com les guardem. Per guardar-les bé i que tinguin una vida molt llarga, el més important és la humitat, és a dir, conservar-les el més seques possibles. Penseu que si aquesta llavor, i m'ho invento perquè no ho recordo, viu en condicions normals 2, 3 anys, 4, 5, els que siguin, si li baixem un 10% la humitat, dupliquem la seva vida. Si li baixem un altre 10, la tornem a duplicar la vida. I així, que baixant la humitat moltíssim, aconseguim que visquin molts anys. Per un costat, la humitat. Un altre factor que també influeix en la vida de les llavors, la temperatura. Cada 10 graus, també dupliquem la vida de la llavor. És a dir, si aconseguim mantenir-les a 10 graus, viuran el doble que si les mantenim a 20 graus. D'acord? Però fixeu-vos que és més important la sequedat que la temperatura. Si aconseguim les dues coses, ja és collonut, ja aconseguim que visquin moltíssims anys. Si hem dit que la temperatura és molt important i la humitat també, com li traiem la humitat a aquesta llavoreta sense afectar la seva vida? Òbviament, amb calor no, perquè ja hem dit que si els apliquem calor les matem. Per tant, el sol, no. El forn, tampoc. Anem a explicar-vos un truc per treure'ls tota la humitat sense afectar a la seva vida. Mireu, com que no podem aplicar calor a les llavors, el que farem és aplicar calor a un altre material. Un material que sigui que puguem calentar, vigilant, perquè es podria encendre, és a dir, una temperatura molt suau, màxim 100 graus, és molt important això. Un material que sigui molt porós, que sigui com una esponja, que agafi la humitat de les llavors. És a dir, farem servir el calor, com per exemple aquest forn solar. Si no tenim un forn solar, ho podríem fer al forn de la cuina tranquil·lament. Insisteixo, màxim 90 graus, que si no s'us podria encendre. I farem servir aquest material que és molt fàcil d'obtenir, carbó vegetal. El carbó és molt porós. Per tant, com que és tan porós, absorbeix moltíssima aigua. I és molt fàcil, amb calor, treure-li aquesta humitat, d'acord? Per tant, agafem una olla vella, que a pagès ho aprofitem tot, no es tira res, el posem i el podem introduir en aquest forn solar i tindrà un parell d'hores o 3 al sol, d'acord? Amb aquesta calor, el carbó es deshidratarà, es secarà del tot. Forn solar o al forn de la cuina. Ja tenim el material assecant. Un cop tenim el carbó, que veureu que refreda molt ràpidament, és a dir, no cal esperar gaire. No el mantinguem gaire temps fora, perquè tal com surti, tornarà a agafar humitat. Per tant, un cop estigui raonablement fred i el més aviat possible, el posem en un recipient, com aquest. D'acord? Agafem les llavors que volem secar, que ja les haurem secat amb els efectes de l'aire. Una cosa que no he explicat que és molt important. M'he oblidat, disculpeu-me. Les llavors agafen... Quina humitat hi ha aquesta llavor? Doncs aquesta llavor està exactament a la mateixa humitat que la humitat ambient. Per tant, si la tenim a l'exterior i avui, ho he mirat abans, hi ha una humitat d'un 60%, podem dir que aquesta humitat en 20 minuts agafa la humitat del medi ambient. Per tant, aquestes llavoretes en aquests moments estan al 60%. El que vaig a intentar és que estiguin al 10% d'humitat. Com que el carbó ha sortit del forn, està super sec, deu estar a menys de 10% d'humitat. El que faré és posar les llavors fred, amb el carbó, i tapar-ho. I poso un higròmetre per aviam com va, i d'aquí una estona mirarem aviam com ha anat l'assumpte. I voilà! En 20 minuts tindríem prou, però com que no tenim pressa, que estem confinats, doncs jo els deixo un dia o 2, el temps que cal. I al cap d'aquest temps ho reviso. Ha passat ja un parell d'hores. Anem a veure. Aquí.
Déu-n'hi-do, bastant ràpid. Mireu. Aquí veiem que és una estació meteorològica, veiem que a l'atmosfera hi ha una humitat del 50%. Aquí dins ara obert i ha pujat dos ràpidament. Aquí, quan he obert, no arribava al 20%. Per tant, hem aconseguit amb aquest mètode secar aquestes llavors molt i molt bé. Encara podríem baixar una mica més. Per tant, el que hauríem de fer, quan són llavors grans com aquesta, costa bastant secar-ho. El que hauríem de fer ara és tornar a escalfar el carbó. D'aquí, jo ara he tardat poc, però si haguéssim, encara trauríem una mica més. D'aquí un dia, tornar a escalfar el carbó i repetir aquesta actuació. I el que aconseguiríem és encara baixar gairebé fregant el 10% d'humitat, que és una passada de baix. Penseu que menys de 10% és perillós per les llavors, perquè les podríem matar, però és gairebé impossible arribar-hi, perquè només que obriu els tàpers i així de seguida agafa humitat. Ara imagineu que ja hem arribat al 10%. Doncs el següent és guardar-les. On podem guardar-les mantenint aquesta humitat tan baixa? Doncs el millor mètode és un pot de vidre. Ah, ja he trobat el pot de vidre, que no em sortia. Molt bé. Doncs ara, el que farem és, si ens cal, podem conservar aquestes llavors dècades. I és molt important que no absorbeixin la humitat ambiental que hem aconseguit treure. I per fer-ho, el millor recipient de tots, el de tota la vida, el pot de vidre. Agafarem un embut que he capat, agafarem les llavoretes, i ja les tenim aquí. Una cosa que ara he tornat a perdre. Ah, no, perdut. Molt important, com que han de durar tant temps, la nostra memòria, per tant apuntarem el nom de la varietat, molt important l'any que les hem guardat, i posarem un paper, també ben sec el paper, no oblideu perquè aquí no hi pot haver humitat, i ho guardarem. Si per casualitat teniu alguna bosseta d'aquestes que us venen amb les càmeres de fer fotos i això, aprofiteu-les. Això també funciona com el carbó. És exactament el mateix principi. També les heu de secar amb les llavors i en poseu un. I ben tancat, sobretot, ben tancat. I aquestes llavors us duraran moltíssim temps. Recordeu, ara aquestes les tenim a un 15% d'humitat. Si encara voleu que visquin més, poseu aquest pot al lloc més fresc de la casa, fresc i fosc. Si és a la nevera, encara més ideal. Recordeu, primer, tan seques com pugueu, després, tan fresquetes com pugueu. Sequedat i poca temperatura i les llavors poden durar moltíssims i moltíssims anys. Apa, adeu-siau!